Sense el nostre avi no hi hauria inici, però sobretot sense la nostra àvia i les nostres mares no seríem avui aquí. Va ser capaç d'enfrontar-se a situacions imprevistes duríssimes i se'n va sortir. Perquè verdaderament era una feina en aquella època d'homes. Segur que Mar no existiria sense la vostra generositat. La por de fer-ho i fer-ho malament. L'empresa ha fet confiança a les treballadores i sovint als seus fills. Esclar, els nanos els havien fabricat elles mateixes. Judit Espona, si no li venc un loft, li venc el segon senyal. Vol agrair la confiança dels clients. En nom del govern de Catalunya, enhorabona i els millors desitjos del govern. Per fer un petit homenatge a la meva àvia, m'he permès recuperar uns escrits seus i diuen així: tinc el deure d'instruir-me per ésser útil a la societat, a la meva pàtria i a la humanitat.